El 30 de desembre de 1924 va entrar en funcionament la primera línia de metro de Barcelona, entre les estacions de Lesseps i Catalunya. El metro compleix 100 anys. En el seu centenari, el metro de Barcelona té 189 estacions en 12 línies i 179 quilòmetres en servei. Està operat per dues companyies, Transports Metropolitans de Barcelona, que opera les línies 1, 2, 3, 4, 5, 9, 10, 11, Funicular de Montjuïc i Telefèric de Montjuïc. Ferrocarrils de la Generalitat opera les línies urbanes 6, 7, 8 i 12. Vull explicar-vos la història del metro a través dels seus enginyers, autèntics visionaris que imaginaven una ciutat vertebrada amb trens ràpids. Aquest viatge s'explica pel principi, l'any 1900. Comencem! El 1905, l'Ajuntament de Barcelona va aprovar la normativa que posava ordre a les línies ferroviàries que passaven per la ciutat i obligava a les companyies a soterrar. La ciutat va obrir la porta importada a Londres i París al concepte dels ferrocarrils ràpids urbans subterranis. El 1908, l'apertura de la Via Laietana es va fer contemplant que per sota hi passaria una línia de tren subterrani. I l'any 1909 arribaria el primer projecte de metro projectat pels enginyers Pablo Müller i Octavio Zaragoza. Aquest projecte no va prosperar, però la idea no va quedar en l'oblit. El 1912, l'enginyer nascut a Granada, Fernando Reyes, que treballava com a enginyer civil a la Companyia de los Caminos del Hierro del Norte de España a Barcelona, va projectar una línia de ferrocarril que connectés les estacions de tren de la ciutat. El seu pla es deia Ferrocarril Subterráneo Suroeste-Noreste de Barcelona, San Martín, Enlaces i Estaciones, conegut popularment com el Plan Reyes. El 1920 es va fundar la Societat Ferrocarril Metropolitano de Barcelona, Sociedad Anònima, per construir i explotar el Pla Reyes, i també la Societat del Gran Metropolitano amb el Pla de Zaragoza i Müller. El 1920, el consorci format per el Banco de Vizcaya, Banco Hispano Colonial, Tramvies a Barcelona, Arnús, Garill, Societat Anònima i Ferrocarriles de Catalunya recupera aquell pla abandonat el 1908, compra el túnel construït per l'Ajuntament sota la Via Laietana i s'estructuren 6 línies sobre el mapa. Lesseps Correus, Lesseps Catalunya, Sant Gervasi Paral·lel Drassanes, Ciutadella Glòria Argüelles, avui Diagonal, Passeig de Gràcia, Ciutadella Ferran Sant Pau Paral·lel i Paral·lel Casa Antúnez per Montjuïc. El metro va iniciar el servei el 30 de desembre de 1924 amb un traçat de 3 quilòmetres i 5 estacions. Lesseps, on estaven les cotxeres, Josepets, avui Fontana, Alfonso XIII, avui Diagonal, Aragón, avui Passeig de Gràcia i Catalunya. Estèticament, les estacions d'aquella línia eren de rajola blanca per reforçar la tènue llum elèctrica, tenia les taquilles a l'entrada de l'andana, bancs de fusta, un cap d'estació, màquines generadores d'ozó i també l'emblema de la companyia en rajola de colors encara visible a algunes estacions, tot i el seu pèssim estat de conservació. L'ample de la via escollit fou l'estàndard, 1.435 mil·límetres. Ferrocarril Metropolitano de Barcelona, Sociedad Anònima, va ser fundada el 1920 amb un consorci format per Energia Elèctrica de Catalunya, Ferrocarriles de Catalunya, Banco Hispano Colonial i Banco Vizcaya, sota la direcció tècnica del metro de París. El Plan Reyes es feia realitat. Aquesta línia era coneguda popularment com el Transversal i va entrar en servei el 10 de juny de 1926 amb una línia de 7 quilòmetres i 9 estacions. Bordeta, Mercat Nou, Sants, avui plaça de Sants, Hostafrancs, Espanya, Rocafort, Urgell, Universitat i Catalunya. La construcció d'aquest metro es va fer en paral·lel al soterrament de la via de la Companyia Norte al seu pas per la plaça Catalunya, així que es van aprofitar vies de servei. Aquest és el motiu pel qual el transversal té la via d'ample ibèric antic, 1.672 mil·límetres, i circula en paral·lel a les vies actuals de Rodalies en quasi tot el seu traçat. Va assolir dues fites històriques per l'època. La primera, l'amplada dels trens, la més ampla del món fins a la inauguració del metro de Toronto el 1954, gràcies a l'ús de l'ample ibèric. La segona fita fou la construcció de l'estació de Plaça Espanya, que tenia la volta subterrània més alta del món amb 26 metres.
L'estació de Plaça Catalunya del Transversal originalment era terminal i estava situada sota la Ronda Universitat entre Balmes i Rambla Catalunya. Aquesta andana provisional va quedar integrada a l'andana central de l'estació de Renfe de Plaça Catalunya. Per això l'andana de Rodalies en aquesta estació és tan llarga. En la història del metro ens oblidem quasi sempre de les línies metropolitanes de la Companyia del Ferrocarril de Sarrià. Aquesta companyia, de la qual us vaig parlar en un altre vídeo, va executar la primera fase de soterrament de la seva línia entre Catalunya i Gràcia l'any 1927. El 24 d'abril de 1929 es va posar en marxa l'estació soterrada de Catalunya, la connexió amb el Gran Metro i el Transversal i l'avinguda comercial Avenida de la Luz, subterrània. Si voleu saber més d'aquesta estació i l'Avenida de la Luz, no us perdeu el vídeo sobre el tren elèctric a Sabadell. El primer tram subterrani tenia les estacions de Catalunya, Provença, Gràcia i Montaner, que es va obrir el 1929. La línia del ferrocarril de Sarrià a Barcelona passava a ser una línia de metro més i, de fet, va estar a punt de convertir-se en part del metro de Barcelona el 1977, però ja hi arribarem. Entre 1926 i 1936, les companyies que operaven al metro van créixer tímidament. El 1926 va entrar en servei del Gran Metro el túnel de Via Laietana amb les estacions d'Urquinaona i Jaume I. El 1932 va entrar en servei l'estació de Correos, avui destruïda, amb una única andana central i terminal. L'estació Aragón, avui Passeig de Gràcia, va adquirir una configuració molt diferent de l'actual, amb una andana central i dues laterals, una per ramal. El 1932, el Transversal va inaugurar al barri de Sants l'antiga estació de Santa Eulàlia i, per una altra banda, l'estació mixta de Catalunya, compartida amb els trens de Norte, a l'andana central, i del metro als laterals, les estacions d'Urquinaona i Norte Arco de Triunfo. Al 1933 va entrar en servei l'estació de Marina, la primera amb andana central. La postguerra i l'aïllament d'Espanya d'Europa va ser una època duríssima. Renfe va néixer el 1941 integrant totes les línies de tren de l'Estat d'ample ibèric, entre elles el Metro Transversal de Barcelona, que no tornaria als seus propietaris fins al 1943. El 1946 es va inaugurar l'estació de Fernando, que era la conversió del túnel de maniobres del Gran Metro sota la Rambla a l'alçada del carrer Ferran, avui desapareguda. El 1953 es va obrir el segon ramal de la línia urbana de Ferrocarriles de Catalunya entre Plaça Catalunya i Tibidabo, una línia completament subterrània. El 1959 va entrar en servei la totalitat de la línia 2 del Transversal entre Sagrera i Vilapicina. En paral·lel van començar les obres d'extensió del tronc central del Transversal des de Glòries fins a Fabra i Puig per sota de la Meridiana. Es van anar obrint progressivament per trams al 1951, 53 i 56, amb una solució constructiva que Barcelona va popularitzar. La solució Barcelona, o solució espanyola, ni és original de Barcelona ni ho és d'Espanya. Es va posar en pràctica per primer cop el 1912 a l'estació de Park Street Under, a Boston, però va ser a Barcelona on es va implantar amb més força. Aquesta solució distribueix l'estació en 3 espais, una gran andana central i 2 andanes laterals. Els passatgers baixen del tren per l'andana central i pugen per la lateral. Els maquinistes obren primer les portes de l'andana central i després els de l'andana lateral. Així s'aconsegueix reduir el temps d'estada a l'estació, el temps d'evacuació i de càrrega de passatgers, augmentant la capacitat de la línia sense inversions. Al 1960, Gran Metro i Ferrocarril Metropolitano passaven per una situació econòmica insostenible. L'Ajuntament havia entrat a l'accionariat de les companyies als anys 30 i el 1961 va comprar la totalitat de les accions per crear Ferrocarril Metropolitano de Barcelona. 5 anys més tard, el 1966, es va publicar el Plan de Urgència del Metro, on es van ordenar les línies per colors i números romans, sent l'únic metro d'Europa en adoptar aquest sistema numèric que va mantenir fins al 83. La línia 1, de color negre, era el Transversal. Línia 2, blava, era la línia 2 del Transversal entre Vilapicina i Sagrera. La línia 3, verda, era el Gran Metro entre Lesseps i Liceu. La línia 4, vermella, era el ramal de Via Laietana entre Lesseps i Correus que es va separar en una nova línia.
Es van dibuixar també 3 línies de nova construcció. La 5, lila, transversal, i la 6 i 7, que mai van arribar a ser projecte. El 1971 es va refer de dalt a baix aquest pla per convertir el metro de Barcelona en el metro de la Gran Barcelona, cobrint l'àrea metropolitana. Es van tornar a canviar els colors i es van dibuixar els traçats del metro pels següents 20 anys. Línia 1 va mantenir el negre, línia 2, blava, entre Taixonera, Sagrada Família i Poble Sec, avui paral·lel. Línia 3, verda, circularia entre Vall d'Hebron i Ciutat Universitària per Drassanes i Plaça Espanya. Línia 4, vermella, circularia des de Favència, avui Trinitat Nova, fins a Sagrera per Barceloneta i Poble Nou. Línia 5, taronja, circularia entre Pobilla Cases i Badalona per Sagrada Família. I la línia 6, lila, orbital entre Zona Franca i Santa Coloma per la Diagonal, Glòries i Gran Via. Aquest mapa patiria una gran modificació amb un canvi de traçat de les línies 2 i 5 a causa d'una xapussa monumental a la construcció de l'encreuament de les línies 2 i 5 a Sagrada Família. Us ho vaig explicar en un vídeo curt que podeu trobar a la descripció. El 1974, Ferrocarriles de Catalunya, promotora de les 2 línies del metro de la ciutat, no va resistir més i va fer fallida. FEB es va encarregar de la gestió del material mentre trobava un comprador. L'Ajuntament de Barcelona, a través de TMB, es va interessar per la seva compra al 1955, però finalment no va prosperar. La recuperada Generalitat de Catalunya va comprar les línies de Sarrià i Plaça Espanya per crear Ferrocarrils de la Generalitat. I fins aquí aquesta primera part centrada en els primers anys del metro de Barcelona. En la segona part parlarem de la gran ampliació dels metros dels anys 70 i 80, l'actual estètica del metro, la gran línia 9 i els projectes del futur. I com sempre, si t'ha agradat, dona-li un like, comenta i comparteix perquè és la millor manera de donar suport a aquest projecte. I fins aquí aquest viatge. Ens veiem en el proper tren.